Club 21, el club de les ments inquietes. Direcció i presentació, David Escamilla. Sotsdirecció, Gerard Cadavall. De 9 a 10 de la nit, a Ràdio 4. L'any 1999, després de la promulgació de la llei de liberalització del sector elèctric, neix una empresa a Barcelona, a Catalunya, a Espanya, una empresa que ara és una empresa important, és una empresa que està creixent, és una empresa líder, es diu Factor Energia i es basa en valors tan sòlids com la transparència o la lluita contra el canvi climàtic. Factor Energia és una empresa que dona servei a milers i milers d'empreses catalanes i espanyoles i també, des de fa uns quants mesos, ja fa bastants mesos, ens dona servei a tots nosaltres, a llars i a famílies. Parlem amb el seu fundador i amb el seu director general, amb l'Emili Rousseau. Emili, benvingut, bon vespre. Bon vespre, David. Escolta, parlem dels models de lideratge que inspiren. Hi ha líders que inspiren, hi ha líders que d'alguna manera ens ensenyen o ens poden ensenyar algunes pautes per incorporar a les nostres empreses. Quins diries que són per tu els models de lideratge que inspiren i si ens pots dir algun concret, algun líder que t'inspiri? Bueno, líders que m'inspiren hi ha moltíssims. Com a model de lideratge, el lideratge, diguem, millor, indubtablement, és el del el líder carismàtic. Uh-huh. Per què? Perquè és un líder en què el líder se'l segueix per pròpia convicció. Sí. És a dir, si ara ho traslladem al món empresarial, és aquell capità d'empresa en què el conjunt de persones que estan a l'empresa doncs s'adhereixen a aquest capità, a aquesta persona, a aquest líder, però per convicció pròpia, perquè els convenç, els motiva, els integra. Val? Mm-hmm. Per mi és el millor model de lideratge que pot haver des d'un punt de vista merament empresarial. Amb la força de les accions que ell fa, amb la força dels arguments i les accions. Jo crec que un bon líder, el més important des del meu punt de vista, per un bon líder, primer és que sigui honest. Sí. Això és molt important per generar confiança. Clar. Ja, mira, m'ha vingut al cap i explico l'anècdota, és una mica tonta. Hi ha un anunci recentment a la televisió en què es veu un directiu parlant amb un empleat i li està explicant que ara no li dona un augment de sou, però que li donarà més endavant i tal. I l'empleat diu un moment i agafa una bossa de crispetes. Sí. I l'eslògan és... tingues les crispetes a mà per veure una pel·lícula, no? Sí. Una pel·lícula. És molt bo, és molt bo. És un anunci molt bo, però transmet aquesta idea de dir, home, el primer que has de tenir en els teus caps, ja siguin el número 1 d'una empresa, el que seria el seu mànager principal, o el teu jefe directe, és el primer que li has de tenir i ha de donar relació a confiança. Clar. Llavors, la confiança està molt, molt vinculada a la transparència i l'honestedat. D'una persona que no et pots fiar d'allò que et diu o t'explica, és molt difícil que aquesta persona després puguem considerar que és un líder. Per tant, la primera característica, indubtablement, seria l'honestedat. Sí. En tots els sentits. Necessitem persones que siguin transparents. L'altra, molt important per mi, és la capacitat d'innovació. El que podríem dir el líder visionari, que projecta el futur. Un exemple típic de líder visionari, i jo crec que amb una projecció impressionant, doncs va ser l'Steve Jobs, clar, no? Clar. Una persona que realment ha impulsat revolucions. No? Sí, sí. I una altra característica molt important en el líder és l'energia. Si tens gent amb energia, perquè el líder, el que ha demostrat tots, és primer que tot jo diria que és capaç d'impulsar, de donar energia, de portar l'organització a créixer, no? I han de ser persones que, d'alguna manera, quan parles amb elles, et sembla que emanen energia. Jo aquí posaria el cas d'aquest empresari, el Fernández Pujal, que va ser el creador de Telepizza. Exacte. I va crear una companyia de pizzas i la va inclús portar a borsa. No? Sí. I després va comprar una companyia que estava pràcticament... que havia fet fallida, que era Yastel, i l'ha convertit també en una gran companyia, no? Indubtablement, jo no el conec personalment, però em dóna la sensació que és un líder amb molta energia. Jo he sentit algunes anècdotes que explica que per demostrar com es venen pizzas
ell va a una botiga a vendre pizzas, no? Escolta'm, jo us explico com s'ha de fer, però no ho explico en teoria. Jo baixo... M'hi poso i demostro que es pot fer. Fantàstic. Clar, aquestes demostracions que impliquen gent amb molta energia, perquè hem de pensar que, a més, són gent, en general, que tenen moltes preocupacions, perquè estan en moltes àrees de l'empresa. Home, el fet de baixar a baix, no?, i dir... jo no et demanaré algo que tu no puguis fer, clar, doncs jo crec que és un element importantíssim. No? Molt bé, molt bé. Ens has donat bons elements per entendre què és un líder que inspira i aquest lideratge basat en aquesta força, en aquest carisma, en aquests arguments i en aquest posar-se al lloc de cadascú, el predicar no amb les paraules sinó amb les accions. Gràcies a Emili Rousseau, director general de Factor Energia. Fins la setmana que ve. Gràcies a vosaltres, David.